poder o veure que hi ha altres maneres de fer les coses. No sé com veus aquesta manera de veure que nosaltres tenim més poder del que realment potser ens pensem, no? Clar, al llarg, quan s'ha parlat del tema de la sanitat, aquí n'hem parlat avui, i ha sortit també aquest moviment del 15M i ha sortit aquest eslògan que s'ha popularitzat dels som el 99%. Llavors, quan es parla de situacions tan crítiques com és que es mercantilitzi la sanitat, i això a les persones que ens puguin escoltar ja no és una teoria, ja és un fet que hi ha persones que han de deixar de prendre medicaments necessaris perquè no els poden pagar. I això és perquè s'ha mercantilitzat aquest àmbit de la salut ja fins a l'extrem que això pugui passar en el nostre país. Doncs quan hi ha aquestes situacions tan greus, hi ha moltes persones que esperen que des de dalt vingui la solució. I al llarg de la història les solucions no han vingut mai des de dalt, no han vingut de solucions de canvis, no estem com estaven abans de la Revolució Francesa i no es tracta de proposar una revolució francesa ni cap tipus de violència, sinó de posar això com a exemple que al llarg de la història les coses que han canviat sempre des de baix. I han canviat quan hi ha hagut suficientment gent convençuda que no calia tenir-ho tot clar per començar a fer passos, i el primer pas és evidentment aquesta consciència col·lectiva de que tal com ho tenim no ho volem continuar. Això és el primer, i de vegades hi ha com una trampa de dir, doncs bé, i què voleu? Doncs no ho sé què volem, però això no ho volem. I per tant el que volem és que s'obri un temps de discussió, que això ja està passant i que això s'ha d'anar aprofundint i que a nivell també polític això s'ha d'obrir de forma que es diu, doncs això, diríem un nou període constituent. Això és el nom oficial dintre de la democràcia, del mateix que ja hauria d'estar ocorrent i està ocorrent en moltes organitzacions de base, en moltes famílies, en moltes escoles i en moltes organitzacions professionals, que és un debat de dir, a veure, doncs, cap a on voldríem orientar aquesta situació. Però partim de que no hem de tenir clara el punt d'arribada per poder dir que en la direcció que estem avançant no hi volem continuar. Sempre ens hem cregut una mica el que ens han explicat i potser ara hem de veure que hem d'aprendre a deslegitimar una mica certs organismes, com comentaves l'exemple de l'Organització Mundial de la Salut, no? Potser deslegitimar una mica grans òrgans que fins ara diuen Organització Mundial de la Salut i dius, que aquests són... I aquí també és molt important quan parlem d'aquestes grans organitzacions com l'Organització Mundial de la Salut, com hi ha dos extrems que crec que s'han d'evitar. El primer és dir, és que això sempre ha estat així. Doncs no, per mi és molt important dir que aquesta situació de neoliberalisme salvatge que tenim és dels últims 20 anys. Va començar amb el Reagan, quan va pujar en el govern, per tant ja deuen ser 25 o ja aviat anem cap als 30, i van ser una sèrie de lleis que, doncs això per mi també és molt important de dir-ho, que no caiguem en la trampa que el neoliberalisme o el capitalisme en general pugui ser aquella estructura socioeconòmica basada en la llibertat contraposada a un altre tipus d'estructura que es basés en la solidaritat. Aquest debat jo crec que és un debat fals i és molt important exposar-lo com a tal. El capitalisme actual, però també al llarg de tota la seva història, no es pot considerar el representant de la llibertat, perquè sempre aquests interessos dels empresaris dominants han estat units al que era la classe política i la classe també militar. I per tant hi ha hagut des del principi una sèrie de normes i una sèrie de lleis, per tant, contrari a aquesta llibertat entesa com el no intervenir des dels poders estatals, i avui en dia la norma més clara i la llei més clara que podem anomenar és el fet que tu vagis a comprar productes de primera necessitat i hagis de pagar una taxa, que en diem l'IVA, i qualsevol transacció comercial hagi de pagar una taxa menys una, que és l'especulació financera. Això no és una casualitat, això algú, no sé jo si hi ha d'haver-hi una taxa, jo crec que sí, aquesta anomenada taxa Tobin, però ara el punt no és si hi ha d'haver o no hi ha d'haver una taxa, el punt és dir que per les transaccions d'especulació financera no hi ha taxa, i per la resta sí que n'hi ha, que per tant això no és una situació que hagi passat espontàniament. Algú ha decidit que per aquest tipus de transacció comercial hi haurà taxa i per aquest tipus no hi haurà taxa, i això és el que vull dir senzillament quan dic que no es pot associar el capitalisme a la llibertat, entenent que és aquell sistema que permet que les transaccions comercials ocorrin sense normativa, sense arreglar-les. Arreglen i arreglen des d'uns interessos d'una minoria. Què podem fer nosaltres des de la base? Hi ha un exemple que era el no vull pagar de la recepta mèdica. No sé si aquest tipus d'accions, no sé com les veus. Clar, aquí jo sé que hi ha persones en diferents, diríem, estats de vulnerabilitat. Per tant, jo soc poc donada, o en aquest cas no se m'acut, un tipus d'acció que pugui ser, més enllà d'aquesta de la vaga general, que jo crec que veurem com evoluciona ara això de la reunió del
la manifestació del dia 25 de setembre, si té molta convocatòria, quanta gent hi va i quin és l'impacte polític d'aquesta manifestació, però si aquest impacte no fos suficient com perquè realment es dissolguin les Corts i s'obri aquest període constituent, aleshores haurem de veure quines altres accions a curt i a mitjà termini es van realitzant. Però, des d'aquest punt de vista, la convocatòria d'una vaga general indefinida a mi em sembla que és la més contundent i la més, diríem, viable, tot i que amb tota la plena consciència de les conseqüències que això té per persones que puguin estar depenent d'aquest sou setmana rere setmana. Encara estem en un moment social on hi pot haver aquest donar-se suport els uns als altres i aquest tipus de vaga no es pot fer alegrement, s'ha d'organitzar perquè les persones més vulnerables quedin, diríem, assegurada la seva manutenció mentre duri la vaga. Aquest tipus d'iniciativa i de vaga, si té un seguiment prou majoritari, no cal que ens plantegem el tema d'un mes, per exemple, perquè en un període més breu de temps hi hauria necessàriament una repercussió política directa. Per últim, ja a la part més de medicina domèstica, d'alguna manera, que es critica les grans farmacèutiques, una mica quines alternatives hi ha, que n'hi ha, però per on creus que s'ha d'optar? Pels remeis de l'àvia d'abans, per més la medicina asiàtica més mil·lenària? Aquí s'ha de vigilar perquè, diríem, dintre del que se'n diu medicines alternatives, els grans laboratoris, aquestes grans companyies, tenen el que en diuen la línia verda. Llavors acabes comprant una capsa que s'assembla molt diferent, però que en alguns casos, no en tots, o bé és d'una d'aquestes grans farmacèutiques o bé és d'una altra companyia que també opera en règim de monopoli. Per tant, per mi el fonamental és que aquesta investigació farmacèutica estigui en mans públiques. Que aquesta investigació farmacèutica no pot ser que la mateixa persona que et fa l'estudi que demostra que aquest medicament és eficaç sigui la persona que l'ha de comercialitzar. I no pot ser, és a dir, que la investigació es faci a les universitats, que és el lloc on s'ha de fer, i sobretot la farmacovigilància, que ara també està en mans d'aquestes mateixes empreses. Quan el medicament ja està comercialitzat, això no és suficient perquè per més bé que facis un estudi, o per més ampli que sigui, també hi ha problemes amb els estudis massa amplis, hi haurà milers de persones que hi han participat. Centenars de milers ja és extraordinari, però mai hi haurà milions de persones que participin ni han de ser en un estudi. En canvi, quan es comercialitza el medicament, passen a ser milions les persones que prenen potencialment aquest medicament. Per tant, la farmacovigilància és fonamental i aquesta farmacovigilància està avui en dia en mans de la mateixa empresa que guanya diners. I abans a la conferència ja he exposat el cas de Merck amb el Vioxx i les 27.000 morts, de les quals abans no ho he dit, ho dic ara, aquesta empresa va fer un pols amb el govern dels Estats Units quan ja era clar que haurien de pagar, que els condemnarien, tenien tota la informació, però buscant trucs legals van aconseguir retardar 6 mesos aquesta retirada del mercat del medicament, conscients que mentre no el retiressin hi hauria potencialment més morts a causa del medicament, però com que legalment això els era possible i tenen gabinets d'advocats que només es dediquen a fer això, doncs van fer un pols amb el govern fins que ja ho sabien, tenien claríssim que perderien, però 6 mesos més de venda del medicament representava un ingrés substancial suficientment com perquè ho fessin. Ja està.